Tortosa és una de les ciutats mitjanes de Catalunya amb els índexs de delinqüència més baixos, amb un any s'han registrat davallades de delictes significatives en els robatoris amb força a domicilis que s'han reduït en gairebé un 37%. Aquest és només un dels titulars que deixa la reunió de la Junta de Seguretat que ahir es va celebrar a Tortosa. Els fets delinqüencials a Tortosa han baixat un 2%. Està per sota Tortosa, malgrat ser una ciutat i capital, està per sota de la mitjana de tota l'ABP i està 23 punts per sota de la mitjana de Catalunya. Per tant, unes dades delinqüencials que reflexen que es va pel bon camí. Continua amb la mateixa línia de treball a efectes de poder millorar, si és possible, però si no, mantenir aquests graus de reducció dels fets delictius, però a la vegada també d'incrementar la resolució de quan se produeixen, i això és el que transmet a la vegada seguretat als nostres conciutadans. Tant l'alcalde Ferran Bel com el titular d'Interior, Jordi Jané, va destacar la bona col·laboració que hi ha entre els Mossos d'Esquadra i la policia local de Tortosa i van fer un balanç molt positiu del patrullatge mixt. A la reunió de la Junta de Seguretat Local d'ahir també hi van assistir representants de la delegació del govern a les Terres de l'Ebre, el director del CAT 112, la subdirectora general de coordinació de la policia de Catalunya i l'inspector en cap de la policia local de Tortosa, entre d'altres.